el viatge de la Sachamama. I era una gran serp anomenada Sachamama, fosca i brillant, que li agradava enderrocar els arbres. Com era tan gegantina, aprofitant la seva força, feia el que volia. Però ja era època de posar ous, i es va alimentar bé per fer-ho, en una illa a prop del mar. Llavors va creuar la selva amb molta pressa, aixafant cases, arbres i plantes. Abans d'arribar al riu, també va destruir la casa del guerrer Yawa, que quan va arribar i veient-la destrossada, molest, va prendre la seva llança per perseguir-la. Ell, trobant-la abans que toqués l'aigua, es va posar davant de la bèstia, fent que ella, que tenia tanta pressa, busqués enxampar-lo amb la seva boca o la seva cua, però no va poder. Aquest es va moure molt veloç fins cansar-la. Ja quan li anava a clavar la seva llança, va sortir de l'aigua la serp Yakumama, mare del riu, germana bessona de la Sachamama, demanant-li que la deixés, i li va ordenar que mirés enrere. En fer-ho, va veure la seva dona i el seu fill. Llavors, alegres, es van abraçar, mentre la Yakumama, empenyent a la seva germana cap a l'aigua, provocava un fort soroll. El guerrer, tornant a casa, va veure que la Yakumama els havia construït una casa rodona envoltada per un rierol.